Home, rebre un reconeixement a l'excel·lència d'un producte fet per la Diputació de Barcelona doncs ens fa molt contents i ens dona molta energia per seguir treballant, perquè és un projecte que es viu, per tant evolucionarà encara més. Que a més hagi estat escollit entre els 6 millors doncs, ens fa estar això molt satisfets, molt contents, perquè veiem que la feina que fa la Diputació acaba sent útil i té el reconeixement que es mereix.